Hola, Club del Vi, us presentem el escumós del mes de juliol, Reventós i Blanc, de nit 2020. És un escumós elaborat pel celler Reventós i Blanc, un dels referents a la regió del Penedès i del Cava, i és un escumós elaborat amb la varietat Xarel·lo, Parellada, Macabeu i amb un 5% de la varietat Monestrell, que és una varietat de raïm negre, per tant és el que li aporta el color. És un rosat, tot i que quan l'obrim ens dona la sensació que estem davant d'un cava blanc, però ja veureu que té un rosat pàl·lid, i aquest color és justament pel 5% de Monestrell, que és una varietat de raïm, com us deia, negre, que li aporta fruita, una fruita vermella molt interessant i a més molt aromàtica. Xarel·lo i Macabeu baramats a principis i mitjans d'agost, i Monestrell i Parellada baramats al mes de setembre, d'acord? Època en què ja agafen la maduresa necessària, agafat l'equilibri, i llavors fermenten per la posterior criança. És un escumós rosat, aromàtic, subtil, elegant i superfresc, amb una bombolla molt fina. Creiem que és superversàtil. A què ens referim? Doncs que va molt bé per aperitius, va molt bé per menjars, arrossos, marisc genial, embotits ibèrics també, no? Per què no? I pels postres, perquè té una mica de sucre residual que li aporta unes notes una mica més, no tan amargants ni tan secants, sinó unes notes una mica més amables. Bé, esperem que el disfruteu i ja ens direu què tal.